Hola, benvingudes a casa meva, mainaderes. Passeu, passeu. Doncs com veieu, el primer pas per ser casa d'acollida o mainadera, de gatets en aquest cas, seria tenir una llar tranquil·la on oferir-los protecció, escalfor en els gatets, una bona alimentació, és a dir, tot el que els oferiria la seva mare. Existeixen uns trets bàsics que haureu de tenir en compte a l'hora de cuidar bé el vostre gatet o els vostres gatets. Els gatets no obren els ulls fins una setmana després de néixer, aproximadament, encara que n'hi ha alguns que ho fan abans i alguns que ho fan uns dies després. Per altra banda, tampoc desenvolupen l'audició fins als 4 mesos d'edat. Finalment, hem de tenir en compte que el primer mes de vida i sobretot la primera setmana de vida, el gatet és molt vulnerable. Per tant, ens haurem de preocupar que sempre mantingui una temperatura corporal adequada. Doncs a les primeres setmanes de vida, l'alimentació que els haurem de donar als gatets és llet maternitzada de gata, mai llet de la que utilitzem nosaltres, de vaca ni de bric. En aquest cas, com que no tenim la gata, el que farem servir és llet preparada per cadells de gatet. El que necessitem és un biberó, els sobrets de llet ja preparada, el dosificador i aigua per preparar el bibe tabiona, igual que faríem per preparar un bibe per un nen petit, a la mateixa temperatura. Llavors obrim el sobret amb la llet, posem l'aigua. Normalment posem uns 60 mil·lilitres i la quantitat de llet a vegades depèn del fabricant. Només hem de llegir les instruccions. Tapem el bibe i remenem, que es dissolgui bé la llet amb l'aigua i un cop ho tenim ja la mescla ben feta, ja li podem donar al gatet. Per donar-li el biberó en el gatet, el que és més important és la postura que hem de donar-li a l'animal, que és la postura que tindria naturalment, com si mamés de la mare. Mai el posarem penjant l'aire. Moltes vegades el que fa l'animalet inclús és amb les potetes anar estimulant la tetina, que és igual que ell faria amb la teta de la mare. Simplement acostarem la tetina en el gatet, posem a la boca i que l'animalet vagi mamant. Durant les primeres setmanes de vida, el que fa la mare és estimular el pipi i la caca dels gatets. En aquest cas, quan fem de mainaderes, no hi ha la presència de la mare, aquest rol l'hem de fer nosaltres. En aquest cas, el que farem és agafar una gasseta o un cotó, una miqueta d'aigua tèbia, molt millor si pot ser, a temperatura corporal, mullem una miqueta la gasseta, que és de fet el que faria la gateta amb la boca, amb la llengua, agafem l'animalet, normalment això es fa després de menjar l'animalet, i amb delicadesa li freguem la panxeta al culet, el que és testicles o vulva si és una femelleta, que és el que faria la seva mare. Doncs, com ja us hem dit, és molt important que les primeres setmanes, els primers mesos de vida de l'animal, que tingui una bona sociabilització. Si podem aconseguir que se sociabilitzi amb altres animals, amb altres gats, molt millor. Si afavorim el joc, tindrem un animal carinyós, sociable, i el que sí que hauríem de mirar sempre és que el joc no sigui algo agressiu, que si juguem amb ells a poquet, sense estimular l'agressivitat. I amb això tindrem un molt bon animal, sociable, carinyós. En termes de salut, haurem de tenir en compte el que és la vacunació i la desparasitació, que és molt important. La vacuna la posarem als 60 dies, als 2 mesos de vida de l'animal, i la desparasitació la farem als 20 dies.
I sobretot la desparasitació és molt important en cases que hi hagi nens petits, on el risc de contagi és més important o més freqüent amb nens. El que heu de fer és demanar cita urgent amb el veterinari o trucar al telèfon d'urgències perquè el veterinari us ho valori, us aconselli o portar-lo de seguida a la protectora si és necessari. També és molt important portar un control del pes de l'animal i si baixés de pes també hem d'avisar ràpidament al veterinari de la protectora. Això ens servirà per portar un control molt més estricte de la salut de l'animal. A partir de la tercera i quarta setmana el gatet comença ja a defecar i a orinar per si sol. O sigui que li haurem d'aconseguir una safata amb sorra per gats. I l'única cura que haurem de tenir en compte és que és important tenir la safata, col·locar la safata lluny del lloc on l'animalet menja o descansa. A partir de les 4 o 5 setmanes el que farem és començar a preparar unes farinetes que és pinso amb aigua per afavorir l'alimentació, o sigui el pas de l'alimentació líquida de la llet a sòlida per afavorir-li el trànsit intestinal. Doncs a la que s'estovi, a la que estigui el pinso ben tovet, ja li podem donar al gatet. I així es trobarà amb pinso tou per començar a provar el que és el pinso que menjarà quan sigui adult. És molt important jugar sobretot amb joguets per gat, adequats a gat, i sobretot el que hauríem d'evitar és acostar-li massa les mans, afavorir els jocs que tinguin molt contacte amb les mans, perquè això en un futur podria ser un problema. Inclús el joc també ajuda a enfortir els llaços amb la persona, amb el propietari. Però també és molt important la sociabilització de l'animal amb altres persones i inclús amb altres gats. En aquest cas és estimular-li el joc, el contacte amb la persona, però sobretot també de manera suau, sense estressar l'animal, sense fer-li susto, que sigui tot molt tranquil·let per no estressar-lo, per no espantar-lo. Esperem que aquests consells, que aquesta guia us hagi servit per cuidar el vostre gat que teniu en acollida i així pugui créixer com un gat adult, sa i feliç.